A poc tornen a obrir els centres de cultura públics i també les biblioteques. Així és, aquests que ara veureu són estudiants, gran part d'ells de segon de batxillerat, que repassen els seus apunts a la biblioteca de Mo i es preparen ja per a la selectivitat. Aquesta biblioteca ha organitzat un horari especial d'estiu per ajudar els estudiants en època d'exàmens. Per això, 4 dies a la setmana el centre mantindrà obert fins a les 9:30 del capvespre. Per atendre'ls, s'ha habilitat un espai en taules separades per a garantir la seguretat de tots. Una vegada dintre, el que no poden fer és tocar llibres, de moment, mentre encara donin les normes de la fase 3, però sí que poden demanar per una taula, i fins i tot també la poden enviar un mail, si volen, per assegurar-se, però en principi hi ha prou lloc, i llavors ja poden anar a demanar la taula, assegurar-se, llavors és quan ja es poden llevar la mascareta, perquè bueno, també entenem que si no es mouen no hi ha circulació de virus. A més, obrim les finestres, no hi ha aire condicionat, i de tant en quant, doncs, ja podem airejar un poquet la zona.